molta gent era processista perquè s'hi guanyava la vida, i en va fer un negoci, com a periodista, com a proveïdor de serveis, com el que sigui. Però molta gent de bona fe estava convençudíssima que d'allò en podia sortir una societat millor. Per tant, jugar amb això tenia un punt de cínic, no? I això, sostingut en el temps, que ho continuessis fent el 18, el 19, el 20, no? I sota el 155, no? Estar de directiu sota el 155, però alhora... Però això és greu el que m'està dient, perquè llavors vol dir que ens estaven enganyant a la societat catalana amb el tema del procés. No tothom, no? S'ha d'afinar, Això sempre s'ha de posar noms i cognoms. Però que hi havia polítics que sí. Com avui en dia n'hi ha a tot arreu i a totes les cases. Benvinguts a la vida adulta. Molta. El texto de la Declaración de Independencia se votó en el Parlamento. Bueno, no se votó el texto de la Declaración de Independencia en el Parlamento, señoría, no se votó. No. Estaba en la parte declarativa, no en la parte resolutiva, señoría. Pero usted me está hablando del día 27 de octubre, no del día 10. Ahora. No, yo ahora ya le hablo del 27, del que se firmó, desde después, el del 27 de octubre que se firmó después, no se registró, ni fue presentado ni se registró en el Parlamento. No, señoría. Y entonces, si no le importa explicar qué es lo que se hizo con ese texto en el Parlamento, porque no se registró. Bueno, pues fue una declaración política, señoría. Una declaración política de los diputados y diputadas como representantes de los ciudadanos. Una declaración política que no se hizo en el hemiciclo. Entonces fue una declaración política. Sin presentación ni registro. No, señoría. En ese texto que declararon, me dice usted que es hablar por hablar. Como está. Bueno, es una declaración política, señoría. Una declaración política simbólica, sí. Señoría. Simbólica. Bueno, yo creo que es una declaración política, como tantas otras muchas han habido en el Parlamento, sí. Pero no se inició ningún trámite parlamentario, porque, como usted ha dicho, no se registró ni se votó. Claro, entonces, con muchísimo menor entidad que cuando dice que sí se han tramitado, registrado, admitido y dado curso y trámite y aprobado estas propuestas o resoluciones, y usted me dice porque todo se puede hablar. En esta declaración era diferente. Es lo que le pregunto porque no lo entiendo muy bien. Es que, señoría, esta declaración no tuvo nada que ver con la mesa. Es decir, esto fue una propuesta, entiendo, de los grupos parlamentarios. Es decir, fue una propuesta, no tiene nada que ver con la mesa. Es decir, eran propuestas de resolución y, como sabe, las propuestas de resolución son declaraciones políticas. Es una declaración política, señoría. La parte propositiva que se votó y además no fue publicada, señoría. Por tanto, es una declaración política simbólica, por supuesto, sin efecto jurídico, como toda declaración. Yo fui al tribunal, a la Audiencia Nacional, el 6 de octubre del 2017, volví a ir el 16 de octubre y nunca he eludido la justicia, pero porque esta es mi forma de ser, pero ya que hacía
el interrogatorio de preso político y de persona con más proyección pública, también les quiero compartir con ustedes que es un altavoz inmejorable. Estoy convencido que mis compañeros y yo mismo no depende la calidad de la democracia en el Estado español, no solo en Barcelona, en Vallecas, en Pamplona, en Salamanca, en Vigo. Y supongo, una vez más, todos los demócratas del Estado español pues nos vamos a unir en defensa de lo que siempre hemos defendido, que es la democracia y la libertad de expresión. Yo creo que pues es un día que va a durar años, ¿no? Están acusando a nosotros, la extrema derecha, el fascismo, acusando a los demócratas, que con mayor o menor acierto lo que estamos es intentar defender los valores de la democracia que compartimos entre todos. Everyone, the President of the European Commission, Ursula von der Leyen, is part of a gigantic COVID-19 scientific fraud and propaganda campaign that caused and continue to cause massive violations of human rights, freedom, and is a threat to the democracy in Europe. Because of her actions and major conflicts of interest, she should resign from her position as the President of the Commission. Now, some details to support this. As we all know, it's in the media, the President was involved in the private communication with the CEO of Pfizer before signing the purchase agreement with this private company, but refused to disclose the content of this communication. This is a clear violation of principles of transparency and good public administration. Second, according to the disclosed segments of the agreement with Pfizer, and not all parts are disclosed, and which is another violation of the same principles, the European Commission has to coordinate external communication with this private commercial entity and to promote COVID-19 vaccines as the global public good. This is not science, this is not good governance, this is an execution of vaccine business plan, and the President of the European Commission acts as the chief sales representative of this business. Three, as a result of this commitment, Ms. von der Leyen has been actively advocating vaccination as the only way to end the pandemic. This is a lie. There have been efficient and not expensive medical treatment protocols from the start of the pandemic. Now, thousands of doctors around the world are testifying this, but the President of the Commission has been ignoring this all. Four, Pfizer, after signing the contract with the Commission on May 20, 2021, claimed in their press release that pandemic is likely to last for several more years and we all will have to be vaccinated a number of times. How can they know that, and why the President of the European Commission has to subscribe to this notion? Number five,
The Commission has been cooperating with social networks on so-called fact-checking, in other words, censorship of scientific debates about COVID-19. This collaboration was announced as early as 10th of June 2020 and is one of the main driving elements of COVID-19 propaganda. 6. According to the official declaration of interest of President von der Leyen, her husband, Heiko von der Leyen, is the medical director of a biopharmaceutical company. He is also an advisor to another company, consulting firm for German and European healthcare market. Since Ms. Ursula von der Leyen is actively involved in active promotion of COVID-19 vaccination business, this is another major conflict of interest. Because of all this, she has to resign from her position as the President of the European Commission, and I call on the leadership of all political groups and leadership of the European Parliament to support this request and to finally create an investigative committee of COVID-19 pandemic. People of the European Union need answers from this Parliament on how and why this pandemic started, how it was managed, and how to prevent it from happening again. Thank you. Sant Jaume per reclamar un govern nítidament independentista. Avui hem convidat a la seva presidenta, que ja ha vingut alguna vegada en aquest programa, Elisenda Paluzie. Bon dia. Bon dia. Benvinguda. Ahir va haver aquesta reunió entre Esquerra, Junts, la CUP, hi va haver aquest principi d'acord. Està satisfet amb el que va passar ahir amb el resultat de la reunió? A veure, és positiu que seguessin, i en el context que semblava que s'havia trencat tot el cap de setmana passat, doncs el fet que seguessin, ho fessin públic i tanquessin un acord de mínims. El que passa que, com sempre, en tot aquest procés que ja portem 3 mesos, després no sabem què significa el que han signat. Després uns diuen això vol dir que no hi haurà eleccions, però tampoc es concreta que hi hagi un acord ni quin tipus d'acord, i per tant no sabem exactament què significa. Per vostè què significa? Com interpreta aquest acord d'ahir? Crec que és un esforç de la CUP, que va ser hàbil i intel·ligent de forçar aquesta reunió, fer-la pública, i d'alguna manera els va forçar, els va interpel·lar tots dos, i van posar per escrit coses que en privat ja ho sabem. Vull dir, moltes d'aquelles coses estan en el pacte que van signar d'investidura la CUP i Esquerra, altres sabem que més o menys s'estan acceptant, diguéssim, aquesta manera de conjuminar el diàleg i la confrontació o l'embat, o aquestes paraules que s'utilitzen, aquest tipus d'equilibris, i el fet que diguessin que això serà en aquesta legislatura, l'exercici del dret a l'autodeterminació en aquesta legislatura, jo crec que una mica és aquest consens en l'estratègia que més o menys els 3 ja fa temps que l'estan teixint. Però aquesta estratègia independentista és la clau, senyora Paluzie? L'estratègia independentista fora de l'acord de legislatura? Jo crec, no ho sé exactament. Se'ns fa molt difícil interpretar quin és el problema que està encallant, perquè jo crec que es diuen unes coses i en realitat n'hi ha unes altres. En tot cas, nosaltres, l'Assemblea, evidentment, per nosaltres el que van signar ahir és molt, molt, molt de mínims, no és el nostre projecte, no? El nostre projecte, sabeu, i l'he vingut i l'he defensat aquí, doncs no creiem que aquesta estratègia de demanar el diàleg i un referèndum acordat i l'amnistia a Madrid, a l'estat espanyol, porti cap resultat, i que en paral·lel això ens pot fer, diguem-ne, que doni una sensació falsa d'estabilitat i aquí ens desmobilitzem, no? Per tant, ara, dit això, també som conscients que Esquerra Republicana ho portava al programa i que del bloc independentista és la que ha estat guanyadora dins del bloc amb 33 diputats, però els altres en tenen 32 i la CUP en tenen 9. Per tant, això els obliga a tots ells a cedir per un acord. I l'acord és bàsic, l'acord independentista, i per això nosaltres parlem d'acord independentista, parlem de govern independentista, no entrem en la composició. Per nosaltres, idealment, un govern fort seria el dels 74 escons independentistes, és a dir, les 3 forces. Voldria dir que hauríem arribat a un consens tan gran que les 3 governarien juntes, que a més a més no és només que governin juntes, per nosaltres és que facin passes per avançar cap a la independència.
Per tant, que hi hagi coses concretes en aquest camí a la independència, no? Clar, però Des del govern. aquí és on no es posen d'acord, no? Llavors, si això, que és el nostre ideal, no s'assoleix, ara també estem en una situació que estem en l'abisme de les eleccions. Fa un moment sentia el Toni Aire que ho deia i nosaltres vam tenir aquesta sensació. I això sí que és molt perillós, perquè aquí hi ha... I crec que nosaltres hem de fer una apel·lació, i ahir també la feia el Jordi Cuixart, jo la vaig fer també al matí. Aquí hi ha moltíssima gent que no viu de la política, són milers i milers de persones que durant anys i anys han estat destinant temps, sacrifici, diners a aquesta causa de l'objectiu de la independència de Catalunya. Llavors, i sempre han respost, sempre, abans de l'1 d'octubre, després, ara durant la repressió, 14 milions d'euros pagats en fiances. El 90% de les aportacions a la Caixa de Solidaritat són de menys de 250 euros. Això significa que són molts i molts, desenes de milers de persones que o aporten diners, o van a una concentració, o treballen de voluntaris, de coordinadors d'una territorial de l'Assemblea, o estan a Òmnium, o estan en un CDR. No es pot malbaratar aquest capital social. I anar a unes eleccions, jo em trobo molta gent pel carrer, parlo amb molta gent, i comença a haver-hi, ja hi era fa uns mesos, jo crec que ja va passar una mica de factura el 14 de febrer, i ara, si hi haguessin unes eleccions, en passaria moltíssima més. Molta gent que diu, ja no vull saber res, soc independentista, vull la independència, però és que he deixat d'escoltar les notícies. No vull sentir res. Un senyor em va dir, em poso música clàssica tot el dia. Comença a haver-hi... un cert desànim al moviment independentista. Un emprenyamenta i un ja no vull saber res, i això no ho poden malbaratar. I per això vostè diu que és perillós. Són unes eleccions el 14 de febrer que hem aconseguit, o sigui, se'ns retreia que si no havíem tingut mai més del 50% del vot directe. Se supera el 50% amb escreix, gairebé el 52%. I ara malbaratarem que tenim un Parlament amb el 52% de vot popular directe independentista i 74 diputats independentistes, més que el 2015, quan estàvem en el punt àlgid, que en teníem 72. No té perdó. Per tant, responsabilitat i generositat. Generositat dels dos. De Junts i d'Esquerra. No sé quina ha de fer el primer pas. No sé quin ha de fer el primer pas. Però ha d'haver-hi generositat. Ha d'haver-hi generositat, llavors això és el que apel·lem. I també el que diem a la gent aquesta desmobilitzada i enfadada, teniu l'opció de dir-ho, de sortir, de mobilitzar-vos, veniu el diumenge a la plaça Sant Jaume i us donarem veu. O sigui, al final l'Assemblea, moltes de les coses que fa al final és donar veu al sentiment del moviment popular, que és molt ampli, que és molt divers. Evidentment, el nostre és el més activista, però el més activista que està a les territorials de l'Assemblea és una cosa, i després us en faríeu... Jo a vegades em sorprenc i tot. Ahir, que vaig anar també a l'acte d'Òmnium al vespre, se'm va apropar el dirigent d'una patronal. I una patronal important. I què li va dir? Em va dir, és molt important, he de parlar amb tu, ja he vist que feu aquesta concentració el diumenge, sí, em sembla molt bé, i seguiu, i apreteu, i em va dir, està en joc la independència, si no es posen d'acord, està en joc el projecte d'independència, i pensa que molts empresaris som independentistes, perquè si no, no seríem més del 50%, i està en joc l'economia. Les dues coses. Diu, perquè a la Generalitat no trobem interlocutor. Diu, estem anant tot el dia a Madrid... Això li va dir el dirigent d'una patronal catalana. Sí. I, per tant, és urgència nacional i social. El tema de la gestió, se'ls hi suposa, que per això els hi paguem, i després tenen, o sigui, han mobilitzat a la societat s'ha mobilitzat, la societat els ha donat uns vots amb un objectiu concret polític, que és el de la independència. Per tant, també seria responsable que es posessin d'acord per fer passes endavant. I llavors...
Moltes gràcies als companys d'Òmnium, de l'AMI, del Consell per la República, de la Intersindical, de la Cambra de Comerç i de totes les entitats que heu encapçalat aquesta manifestació en nom de la societat civil i que ens heu ajudat a omplir els carrers. Gràcies a totes les delegacions internacionals que un cop més heu volgut estar presents a la nostra Diada Nacional. Representants d'Euskal Herria, Còrsega, Sardenya, Galícia, Castella, Canàries, el Kurdistan, la Cabília, Estònia, Flandes, Bielorússia, Armènia i els amics del RIF que també viuen aquí a Catalunya i que han vingut amb presos polítics, amb exiliats i amb els seus advocats i són avui aquí perquè compartim també la seva lluita. Gràcies als rectors i vicerectors de 6 universitats públiques catalanes que enguany ens heu volgut acompanyar. Com també deia l'amic Jordi, per primera vegada en 4 anys tornen a ser-hi 9 persones molt especials. Els 9 presos i preses polítiques tornen a ser amb nosaltres al carrer. Per això és una alegria immensa, enorme, poder compartir el discurs amb el president d'Òmnium, l'estimat Jordi Cuixart, que com ja m'imaginava m'ho ha posat molt difícil per parlar després d'ell. Estimats Carme i Jordi, que heu estat tants anys aquí dalt fent aquest discurs de l'11 en nom de l'Assemblea. Dolors, Oriol, Jordi, Quim, Josep, Raül, us volíem a casa i sou a casa. Ens omple de joia que avui sigueu aquí, però us volíem lliures i volíem la llibertat completa del nostre poble i no la tenim encara. A més, avui no hi som tots, falten els exiliats. Carles, Marta, Lluís, Clara, l'amiga Clara, que sempre és molt dura també amb mi, però que sempre em fa pensar. Toni, Anna, Valtònic, també per vosaltres continuarem lluitant per la independència del nostre país perquè pugueu tornar a casa. Thank you.